Què és el que et fa més por? Si és quedar-te sec a l'espai, l'astronauta Chris Hadfield et pot ajudar. Si són les aranyes, també. En realitat et pot ajudar amb qualsevol por. La clau està en diferenciar por de perill. La por és una cosa abstracta. A vegades et pot semblar tot poderosa, fins i tot paralitzar-te. Però si penses i analitzes el perill real que hi ha darrere, les coses dolentes que et poden passar, el pitjor escenari, aleshores també podràs trobar solucions i entrenar-te i estar preparat i reprogramar-te per superar les teves pors. Black. And the engine shut off, and you're weightless. Still, and before too long I know it's time to go. Our commander comes down back to earth and knows ground control to Major Tom, the time is near, there's not too long. Can you hear me, Major Tom? Cap a cantar, veus? Què és el pitjor que podria passar? No contestis. Seria molt més cool des de l'espai, però no sempre es pot tenir tot. Fear not.